El guanyador és País Quilòmetre Zero, de la xarxa de comunicació local. Produït per la xarxa amb la col·laboració dels canals adherits, l'espai va resseguir el país a la recerca d'històries i personatges singulars, en una aposta clara pel directe durant el període de vacances. L'equip del programa va recollir ahir el guardó durant la gala organitzada per l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya, a l'auditori del Caixa Fòrum a Barcelona. És un premi a un programa que està pensat, està fet i està dimensionat perquè totes les televisions locals puguin participar. Aquesta és la gràcia d'aquest premi, que compta amb els accents de tots, amb les histèries de tots, i això és el que ens ha fet ara avui ser protagonistes i ser guanyadors d'aquest premi. Així doncs, només podem que estar molt contents, molt satisfets de la feina que fem dia a dia i que avui ens ha valgut un premi i que segurament ens valdrà molts més. País Quilòmetre Zero va iniciar el seu recorregut el passat 7 de juliol i durant 9 setmanes va resseguir la geografia catalana amb un format i una manera de treballar innovadors. L'equip del programa, dirigit pel periodista Xus Medina, el van integrar professionals de la xarxa i de les televisions i ràdios locals, que cada dia eren acollits per la televisió de referència al municipi des d'on s'emetia l'espai. Jo volia agrair a tota la gent que ha fet aquest programa. Sense ells, aquesta bogeria, entre cometes, no hauria estat possible. Aquí tenim els companys que van viatjar en ruta, però és que a Barcelona, a la redacció de Barcelona, es van quedar moltes persones. Són moltes persones que han aportat també part de les seves vides per fer possible aquest programa i sobretot a tots els companys de les televisions locals que ens han atès i ens han cuidat tant i també sempre que hem trepitjat un municipi. Aquest premi és per tots ells. El magazín d'estiu de la xarxa competia en la categoria de millor programa de televisió local amb l'espai Menjar sa és vida de Canal Taronja Osona i Àrtic de BTV. Arran de l'èxit que ha tingut, País Quilòmetre Zero emetrà una nova temporada a partir del juliol que ve.